vida, benvinguts tots. Anem a fer el repartiment de premis del cinquè ball fotogràfic del tema de la fira, però abans tres cosetes. La primera, donar les gràcies amb el regidor de Cultura, que una vegada més ens acompanya i aviat el farem soci d'honor, perquè sempre bé. La segona cosa és felicitar els guanyadors i a tots els participants. I la tercera, que l'any passat vam tenir un suggeriment que ens van dir que mentre féssim la copa de cava quedaria molt bé que anéssim passant les fotos dels guanyadors. Aquest any ja ho tenim a punt, veurem si va bé i res més. Passo la paraula a l'Àngel. Molt bé, president. Bé, res, ja ho sabeu que jo content de venir cada vegada a fer coses. Som una associació, una agrupació que té vitalitat, que va coincidir que arrenquéssiu, que jo també tornés a fer de regidor de Cultura, i això ha creat un vincle que ha fet que coincidim moltes vegades, que jo em senti a gust i que també em senti una mica reforçant, no?, de quines feines han de fer els regidors, doncs això, aconseguir que en els seus pobles hi hagi vitalitat, en aquest cas cultural. I en el cas d'avui també m'alegra, com ha dit ell, veure que anem fent novetats, que anem trobant noves coses, no?, per produir una mica més de contingut a la festa, i també veure que l'associació, l'agrupació té un coixí, té una gent que és estable, que sempre hi són, que els veig des dels primers esdeveniments, però que també que van venint de nous i cada vegada més joves, i això també és una garantia de que la feina es fa bé i que la feina es podrà continuar fent perquè anirem tenint més participants i més recanvis, encara que potser els premis alguna vegada haurem de donar un xupa-xup o una coleta, però que tant de bo tot el problema fos aquest, eh? I ja està. Com que ho escoltem moltes vegades, em sembla que no cal dir res més. Gràcies. Molt bé. Molt bé. Bé, moltes gràcies, Miquel, moltes gràcies, Àngel. Comencem. Acte del veredicte del cinquè ball fotogràfic Mercat Figueter Capellades 2024. A Capellades 2 de març de 2024, reunits al local de l'Associació Fotogràfica Capellades, en Carme Cal Pérez, Llorenç Estivill i Alonso i Joan Serrano Zoroa, en qualitat de jurat qualificador del cinquè ral·li fotogràfic Mercat Figueter de Capellades 2024, després d'examinar les 83 obres presentades, corresponents a 29 autors, han determinat establir el següent. Començarem. Tercer premi, a Antonio Millán López. Immortalitat.
xuleta, no? No sé si ho tira. Perdó. Anem cap al quart premi, que és per la concursant menor de 14 anys, Maria Asaori Bassells. I ara passem al Premi d'Honor. Josep Companyó, Castellví. Molt bé, ara farem un guiat de trobada de cava i anem mirant les fotografies que hi ha presentades. Sí. Moltes felicitats a tots, als guanyadors i als participants. Molt bé.